presidenta. Síndics dels grups Popular i Socialista. Síndic, no sé si en situació temporal o permanent, però ja ho anirem aclarint. Miren vostès, el nostre grup parlamentari ha estudiat amb atenció la seva proposta de resolució i el primer que hem de dir és que vostès estan desorientats. No veiem solucions a la Costa. De fet, no veiem el senyor Costa. Els problemes s'han desbordat per la Rambla i ara sembla que volen fugir per la serra, però el que està clar és que els camps estan perduts i, encara pitjor, estan plens de mines. I el que veiem és que la seva proposta de resolució és una mina més per al senyor Camps, perquè, ara li explicaré, vostès estan fent com a govern el contrari que planteja el senyor Rajoy. Vostès són els números uns en deute públic i en gastar. Gastar sense problemes i sense cap tipus de reparo. Vostès són, en aquests moments, una llosa, un llast a les expectatives del senyor Rajoy. I vostès, en aquests moments, crec que estan més a prop de ser apartats per la direcció del PP, el que indica grandíssimament el seu valencianisme, que oferir una alternativa amb aquesta proposta d'embolic, de lío, al senyor Rajoy. Perquè vostès estan fent tot el contrari del que estan plantejant així. I, per tant, no comptem amb el nostre suport amb aquesta proposta absolutament desorientada. Perquè, senyors del Grup Popular, la proposició no de llei en el que fa la exposició de motius, pues demostren que vostès tenen la cara forrada de baqueta, perquè parlen del fracàs de la política del govern, que és evident. I miren vostès, nosaltres considerem que les coses es poden fer millor, també en el govern central, i s'estan fent molt malament. Entre altres coses, en la marginació que suposa els interessos valencians en els pressupostos generals de l'Estat i en la finançació autonòmica. Però miren vostès, senyalar el fracàs del govern central quan vostès són els líders en deute públic, 20.000 milions d'euros de BEM, més de 4.000 euros per valencià i valenciana, i vostès són els responsables, doncs afirmar que el deute públic i el dèficit que s'està incrementant i s'està convertint en deute públic per part del govern central, que és el 6%, quan vostès, a nivell d'Espanya, quan vostès ens han portat a un deute públic del 14-15%, pues si vostès són els campions del deute públic, com senyalen que la política del senyor Zapatero és catastròfica quan vostès multipliquen per dos i per molt les pitjors previsions del govern Zapatero? Senyalen que el fracàs de la política Zapatero és el nivell de desocupació i senyalen la seva proposta que és un 17,9%. Però, senyors del Partit Popular, si la desocupació al País Valencià està ja en xifres del 21%, més de mig milió de valencians i valencianes estan desocupats i vostès tenen la competència de les polítiques actives d'ocupació. Què venen a contar-nos així? Però encara n'hi ha més. Diuen en la seva proposta de resolució que el nivell de creixement de l'Estat ha pegat una davallada enorme. I és cert, el nivell de creixement del PIB en el 2008 va ser de l'1,1 a nivell d'Espanya. Però és que així va ser del 0,5%. Del 0,5%, el que ens indica, i estan indicant tots els sectors productius valencians, que hi ha que canviar el model productiu valencià, que no s'aguanta, que aquest model de despesa pública sense control, sense ordre, sense transparència, per a pagar amics, senyor Mariolano, mos van a donar vostès els comptes dels gastos de la visita al Papa? O també tenen que anar als tribunals? Senyor Mariolano, mos van a contar si el bigote es va cobrar de la campionat d'Hípica, sí o no? Ens van a contar vostès en què es gasten els diners de la Fórmula 1? Perquè, escolta, que el president Camps, l'única mesura d'inversió productiva que ha anunciat en els últims mesos, ha sigut els 90 milions d'euros del cànon de la Fórmula 1. Eixe és el seu govern. 90 milions d'euros per a pagar el cànon de la Fórmula 1. Vol dir d'una bona gestió econòmica. Vostè no està per donar lliçons a ningú, ni al govern del president Camps. El govern del president Camps en aquests moments és un problema per a Rajoy. Però ja ho faran vostès. Tot indica que Rajoy ha lligat el seu futur amb el senyor Camps. L'ha lligat per davant
per darrere o al costat. I per tant, això és el que n'hi ha. El que n'hi ha és un govern incompetent que només sap fer una cosa, i és que vostès han presentat aquesta proposta de resolució per a posar-li un llacet i eixir en Canal 9 dient que són el partit que baixa els impostos i que pot crear ocupació. Però si són els líders en desocupació a nivell d'Espanya, si han arrasat el País Valencià, si ens han deixat en una situació penosa per a poder competir, si vostès és que són un govern que en aquests moments és un govern catastròfic per a tots els valencians i les valencianes que necessitem un bon govern. Vostès no són un bon govern, són un problema amb majúscules per a l'interès general del poble valencià. Són un grandíssim problema. I mire vostè, per a començar a poder eixir de la crisi, sap el que han de fer vostès? I necessitem un poquet d'humilitat del grup majoritari. La primera mesura, vostè tenia que haver pujat així, així, i dir, el govern del president Camps va a pagar als proveïdors. Anem a pagar i anem a complir la llei de morositat. Però si tenim un govern que sentències reiterades dels tribunals l'estan condenant a pagar factures que no paguen de fa 1, 2, 3 i 4 anys, senyor Mariolano. Anem a pagar. La primera mesura per a generar confiança en els sectors productius és que es pague. S'imaginen vostès que ahir molts empresaris, molts xicoters empresaris, molts autònoms, pagaren l'IVA i si no haveren pagat ahir, recàrrec. Això és el que tenim nosaltres, un govern amb recàrrec, que no paga i no genera confiança. La primera mesura per a eixir de la crisi és generar confiança i vostès el que generen és una autèntica desconfiança. Una autèntica desconfiança. Vostès són un problema estructural per al País Valencià, per al poble valencià. Vol que li doni un dato? Donarem un dato. El president Camps va anunciar en el debat de política general de fa un any que anava a licitar les obres de l'hospital de Torrent. Aleshores no tenia ni terres ni tenia res. Però sap què passa? Que com que en diners públics, perquè no tenen un duro, se ho han gastat tot en la juerga, com que no tenen un duro, han de fer la licitació a una empresa privada. I sap què passa, senyor Olano? Que no n'hi ha cap empresa privada que vulgui entrar a una licitació del govern valencià perquè vostès són uns morosos recalcitrants, perquè no paguen. I per això ningú vol entrar a la licitació, ninguna empresa solvent vol entrar a la licitació de l'Hospital de Torrent. Li'n podia contar un rosari, però si, senyor Marí Olano, si vostès han aconseguit que les persones maltractades per l'administració que no paga, incomplint la llei, hagin creat una associació de persones damnificades pel govern valencià perquè volen cobrar. Més modèstia, més modèstia. Vinga vostè així i diga que van a complir la llei. Perquè un govern responsable, el primer que ha de fer és complir la llei com complixen els autònoms, com complixen els treballadors, com complixen els xicotes i mitjans empresaris, com complixen els treballadors, els funcionaris, etc. Així l'únic que no complix és el govern valencià. I davant d'això, en contra de dir i entonar el mea culpa, no, mos ve així a posar a caldo al govern Zapatero. Escolta, si motius n'hi han sobrats per a dir claríssimament que tenim un mal govern que penalitza els interessos del poble valencià, però és que vostès no saben fer bé les coses. Vol que li conti una altra? Perquè és que estic indignat. La primera mesura que van plantejar aquestes coses el nostre grup parlamentari va ser la de fer un acord valencià en matèria de finançament autonòmic. Un finançament autonòmic, l'actual, que ens perjudica el seu model. Que ens perjudica, que ens deixa la cua d'Espanya en inversió per habitant, vulnerant el principi d'igualtat consagrat en la Constitució. I ara, en la proposta que n'hi ha damunt la taula, que nosaltres es van dir que farem un gran acord per a reivindicar el que és nostre, vostès van passar de nosaltres. No s'han reunit en la societat civil. Van anar allí a plorar. Van plorar com a partit el que no van saber defensar com a valencians. I van dir, el conseller, es va comprometre el senyor Gerardo Camps, no tenim a Costa, però tampoc tenim a Gerardo Camps.
Es va comprometre que posaria en marxa una comissió d'experts per a reforçar la posició d'un govern que a hores d'ara jo estic pensant que li interessen les desgràcies del poble valencià per a continuar la seva política de victimisme hipòcrita. Tan Muchas mal... gracias, señor Morera. No han convocat la comissió d'experts. Després continuarem.